senyora alcaldessa. Senyor Soler, jo crec que en aquest moment el seu partit polític ha de triar, com a partit que governa la nació, entre dues opcions. Una és vèncer i l'altra és arreglar el problema. I no són opcions que puguen anar juntes. Vostès o venceran o arreglaran el problema. Sí, vèncer i arreglar-ho, perquè no va estar fàcil. Hem arribat a una espècie de desastre del 98 interior, amb un xoc amb dues legitimitats que ara és purament emocional. Allí, en Catalunya, una part importantíssima de la seva societat creu que no encaixa amb el model estatal que li ofereix la resta d'Espanya i ha anat desconnectant molta, ja ho ha fet de manera irreversible, progressivament i també amb massa mèrits de les estructures polítiques i mediàtiques de Madrid, desconnectant d'ella d'un projecte nacional que ja no els ofereix massa mèrits ni tampoc un relat convincent al voltant del pegament el que ha de tindre un estat que per a nosaltres és nació de nacions i on li deia una part important, de manera centrípeta, fa temps que actua d'esquenes a les perifèries, també per cert la valenciana, amb aquella idea del todo a 3 hores de Madrid, o amb una altra visió de l'Estat que condemna a les províncies a ser, com deia el poeta i també el president Rajoy, el ruido de les províncies apenas audible en Madrid. Nosaltres, senyor Soler, som de la creença que és Madrid la que s'està anant de la resta des de fa molts anys, com ja va manifestar l'enyorat president Maragall quan Catalunya s'enfrontava, molt abans de la reforma del seu primer estatut, al problema d'encaix territorial, que aleshores era un problema, però que avui esdevé gràcies a la inacció del govern del seu partit en una verdadera qüestió transcendental o transcendent per a l'Estat. És un desequilibri territorial, no ho hem de negar, des del temps del tanto monta, monta tanto, amb dues realitats distintes, però el model de les èlits o de la perifèria de Madrid ha optat per una opció radial on la resta de l'estat autonòmic és pràcticament subsidiària respecte del que ocorre de Madrid i això no ha solventat, més bé el contrari, la qüestió catalana. Li deia que vèncer o arreglar el problema i no és equidistància, però és que nosaltres no estem ni amb els arguments dels que encara defensen viva l'ordre i la llei i només això, i sols això i amb el seu entusiasme, com si amb això fora sol suficient, ni amb els que, de l'altre costat, emparant-se amb les passions de la pàtria, trufades amb banderes que actuen com a símbols, obliden que els anhels nacionals, al marge de la llei, les realitats personals dels qui volen viure, estimar i créixer al marge d'episodis de la història que semblaven oblidats, de la mà, com deia, d'eixos de l'ERS, obviaren que les pàtries eren eixes històries personals amb un poc d'aportació a la dignitat col·lectiva. No cal oblidar, i no hem d'oblidar, que les fronteres i les banderes es construïren fa molts anys i molt de temps amb sang i amb foc. De l'altre costat, el nostre partit tampoc és partidari d'inventar una legalitat nova i distinta, atropellant un estatut d'autonomia o la Constitució espanyola mateixa. No hi ha cap legalitat nova que pugui emparar una votació sense garanties, un exercici de mobilització, que no referèndum, sense cens, sindicatura electoral o fiscalització, construït amb 2 lleis anul·lades pel Tribunal Constitucional i legislades exactament com amb la resta de la societat, la meitat del Parlament contra l'altra meitat, quan en Catalunya els consensos bàsics exigien que les lleis bàsiques foren consensuades per més del 70% i no el 50% de la seva majoria parlamentària. No som tampoc partidaris, ni ara ni abans, amb la forma en què Madrid clama en les tertúlies i pels corredors que ha triat vèncer. Vostès, deia, han de triar ja. No poden subcontratar el problema ni als jutges ni poden subcontratar el problema als policies, perquè no és una qüestió judicial i no és una qüestió policial, per molt que la seva declaració institucional faci referència a l'episodi concret de l'1 d'octubre. Per cert, nosaltres també estem amb les forces de seguretat, no hi ha dubte, però no compartim, i ja ho vam dir públicament, la manera com es va desenvolupar l'1 d'octubre a Catalunya. Primer, vostès han triat subcontratar el problema quan era purament polític a altres instàncies de l'Estat. I abans, no cal oblidar el que feren també quan Catalunya no s'enfrontava al seu verdader i gran dilema, la recollida de firmes contra l'Estatut, el boicot als productes catalans o alimentar el recel respecte dels delers d'una part de la societat catalana en l'altra part d'Espanya per si electoralment els funcionava millor. Per no parlar d'obviar o menystenir les enormes mobilitzacions ciutadanes de la Diada de 2012, evadir el diàleg, considerar molèstia les peticions d'un poble o ignorar la desconnexió emocional de què abans li parlava d'una proporció importantíssima de la societat catalana. Massa vegades instigada amb intencionalitat des dels centres de poder i des del poder del centre. Vèncer de la manera que siga, amb escasses actuacions polítiques, desproporcionades decisions judicials o amb errades sobre errades fins a la tragèdia final, perquè volen resoldre el xoc d'emocions, avui la fractura és sols emocional, amb un enfrontament de legitimitats. I sincerament, senyor Soler, li pregaríem que no utilitzaren
humiliant a les institucions centenàries catalanes ni humiliant el sentiment d'autogovern dels catalans, perquè hi ha una altra manera de solucionar el verdader problema d'encaix territorial de Catalunya. No volem un país on costa reconèixer-se espanyol perquè una part del país ha patrimonialitzat els símbols dels espanyols. Volem que els símbols, la manera de reconèixer-se en aquest estat i la manera de ser espanyol on cabem tots i on tots ens podem integrar siga inclusiva, ens honore i ens honre a tots i siga, sens dubte, no patrimonialitzada per una part importantíssima de la societat. No és un debat sobre alçar fronteres, perquè no calen fronteres ni murs, sinó senzillament un debat sobre una altra via alternativa, una via distinta que no ens obligui a utilitzar els mecanismes constitucionals del 155 ni altres mecanismes constitucionals que xafen o menyspreen una part importantíssima de la forma de sentir-se dels catalans. No se tracta, senyor Soler, de rebatre el seu relat, sinó d'imposar un o nou, dient que hi ha una altra manera de fer les coses, una altra via i una solució que no siga la del venciment, perquè ja ha passat el temps de la inacció i ara el que cal és influència política per solventar el problema català, perquè, senyor Soler, ara sí que se rompe Espanya. En definitiva, nosaltres ens reconeixeran, sí, senyora alcaldessa, ens reconeixeran en un model inclusiu, en un model per a tots, en un model territorial i de Constitució que exigisca la reforma profunda de la Constitució espanyola, obrim-la ja, per a que puguin sentir-se els catalans també integrats en la manera de configurar un estat territorial. Ja ha passat el temps de l'arbre Santiago i Cierra Espanya. Moltes gràcies. Senyor Soler, té vostè la paraula.